tal com ven, Ricard. Mariola amb el platillo. I clar, amb el platillo anava picant aquí, o anava picant la cadena. Que el Josep no ho ha baixat al final. Sí, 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 va. Deixa-ho anar. T'has fotut mal? M'has enganxat la roba. M'has enganxat la... Avui et toca i no feu, eh? Avui, Josep, et toca i no feu. No estàs confiant. No, al revés. Així. No, així. M'has enganxat el... El culot. No. No t'has fet res. Si no t'has fet res, ja està. Una mica rascat aquí. És que aquí, si a dalt comences amb por, merda. No, avui li toca i no feu. No, ara fas. Perquè ho ha provat dues vegades. Ara el fas. Te dic el fallo. Ara el tornes. Va per darrere, primer. No, Josep. Tens de baixar de patac. Torna a començar. Formis cojones, eh? Has de baixar a la bici. Formis cojones que ho baixo. I ja quan entris el cul ja enrere. No esperis a ser dins per tirar el cul enrere. Que et fots una palla. Sí. Ojo, cuida. Ara sí. Ja està, perfecte, tu.